vaig mantindre els 5 anys i en el 2012 acabarem de pagar i de liquidar tot el que devíem i de tots els temps. Sí, jo volia fer una puntualització. És cert el que està dient vostè, però no tot. És a dir, el préstec de l'ICO no era deute, vaja, no es considera deute. No es pot comptabilitzar com a deute. Perquè, siguent diners que devia l'Ajuntament, no tots els devia ell. És a dir, part d'aquest deute, l'administració li devia a l'Ajuntament. De fet, la rehabilitar d'aquest edifici es donaren a nosaltres mig milió d'euros. Els últims 100.000 euros es cobraren fa 3 dies, com aquell que diu. És a dir que, aquest préstec de l'ICO, que està explicant vostè i que jo estava dient tantes, part ho devien a ell. I jo crec que això és important que ho puntualitzem. Este ja acaba de dir, això és un plan que es fa de pago a proveedors en el que efectivament no compta com a endeutament, és a dir, aquests ajuntaments. Jo no dic que sigui un deute, és un deute que se té a l'Estat, perquè l'Estat el que fa és que agarra i a tots els ajuntaments, a les factures que n'hi ha ben pendents de pago de diversos anys, agarra i es dona aquests diners, es dona els diners, mentira, el que fa l'Estat és que agarra les factures que deu l'Ajuntament i per no enviar els diners a l'Ajuntament, perquè hi ha Ajuntament que tenia el risc d'enviar els diners i que se gastaven no pagaren, és ell el que fa càrrec de pagar a tots els proveedors que tenien deute. I a partir d'aquest moment el que fa és cobrar-li als ajuntaments diferit en 5 anys i després donar la possibilitat d'anar fins a 10 anys. Però bueno, el que volia explicar un poquet era el sentit del valor catastral d'on ve i com és i com se paga. Ara vaig explicar, nosaltres des de Compromís, en els plenaris, hem dit que estem contents en aquest aspecte, però també és veritat que a part de ser contents, no deixar de reconèixer la importància que té baixar el deute, sí que pensem que no és algo que ens tinguem que halagar o estar contents. Per què dic això? Perquè no és algo que tinguem que estar contents ningú dels que estem així, no estic dient ni atacant al govern, però no hem d'estar contents perquè el deute que tinguem és major als ingressos que tinguem. Els ingressos del pressupost del 2019 estan en uns 644.000 euros. Per tant, el deute que tinguem, els préstecs que tinguem, la suma d'això és major. Per tant, no podem estar contents quan moltes ciutats o molts municipis s'han baixat molt, s'han quedat a zero. I a part, tampoc podem estar contents perquè no és un mèrit, és l'obligació que tenim baixar els deutes. És l'obligació i el treball i l'única cosa que hem fet i ens hem dedicat. Sí, però també és cert, no deixa de ser menys cert, que nosaltres hem aconseguit baixar el deute l'hem tancat per 136.000 euros. Però tots els anteriors l'hem tancat en un superàvit que ens ha permès, a més anar pagant les coses que es corresponien, anar amortitzant el deute. De manera que crec jo que sí que és això. M'agradaria acabar i després me digueu, perquè potser vaig dir aquestes coses i entonces jo respectat el vostre torn, acabi jo i me pregunteu. Però sí, vull puntualitzar això, tens raó, però tampoc al 100% perquè el remanent que tenia l'Ajuntament estem obligats, sí o sí, a gastar-lo en deute. Sí o sí no tenim altra opció. O el diners que sobra que ens gastem en deute o no es gastem en deute. Doncs és una cosa que estem obligats. Continuo dient que no és ningú mèrit per aquest motiu, però no es diguen ni al govern ni a ningú. És una obligació que tenim tots. L'altra banda és que no pense que sigui mèrit ni meu, ni seu, ni de ningú. Nosaltres no hem pagat el deute, no hem pagat els impostos. Faltaria més, però que sí. Si estalvies, la llei t'obliga a amortitzar el préstec. Però vaja, per a poder amortitzar, per a pagar les quotes, tu tens que abans haver fet una gestió en la que vagis ahorrat per a pagar això. Sí, això estic totalment d'acord, però que no és un mèrit, perquè no és un mèrit nostre, és que estem així. És mèrit de la població. És l'únic que estic dient, no estic atacant, quatre peus al gas, ni res, simplement estic dient que no és mèrit des que estem així dalt. També m'agradaria explicar que efectivament, quan en el 2015, va dir que nosaltres només entrar vam
van fer una proposta, que això no m'ho estic inventant, està en registre d'entrada, està en proposta, està en la web per avant, van fer nosaltres la proposta de que si es començarà a baixar i es començarà a estudiar. Evidentment, com ben han explicat, hi ha una part que no depèn de l'Ajuntament. I evidentment, en temps de crisi no se podia baixar més i és el que hi ha. Però sí que és de veres que també pensem que la gestió eficaç ara pot ser d'una altra manera. Per què dic això? Doncs perquè el meu excompany Vicent, quan vam entrar, ell va fer molt d'incapeu paralitzar Pensa perquè era una empresa que estava en números rojos. I per tant, aquesta empresa no estava en números rojos des de 2015, estava en números rojos des de ja anys enrere. I per tant, quan Ya le voy a decir dos vegas, Ya le voy a decir dos vegas, es que la botelleta que es la botelleta. Així han quedat el comportament de les persones és el primer. Sí, señor. Sí, señor. I això que has fet les manetes, per favor, així no tornes més a fer això. No ves, pues no toques la botelleta quan una persona està parlant. Quan una altra persona està parlant, deixa estar la botelleta. Rafa, Bonico, deixa estar la botelleta, deixa que les persones se senten bé, que a mi me molesta, jo tinc dret a dir lo que me molesta, o no tinc dret a dir lo que me molesta en una reunió així de debat d'elecció municipal. Si tens que posar les mans per l'escorat, fes-te'n fora, que així no... No, és que jo no necessito que em digues tu on tinc que anar, jo estic així i ja està. El que has de fer és comportar-te. I puc dir... Estàs molestant a la senyoreta que està parlant, per favor. I puc dir, si així l'alcalde, quan parla una altra persona, fa ruideig en la botelleta, és de molt mala educació, dili algo d'ell, per què no li dius algo d'ell? Quan està fent ruidet, que sí que te dones compte que m'ha donat jo compte, que te n'estàs donant compte quan fa ruidet. A mi jo no ruidet de veres, ni escoltant. Pues a mi sí que me molesta, la veritat. Però si te molesta, ja... No, com me molesta, pues jo, com a persona, dic, escolta, Rafa, fes el favor de deixar la botelleta. I ja està, ja està. Bueno, la botelleta, simplemente es el tema de la botelleta, que no rode la botelleta. ¿Qué manetes? ¿Y la botelleta qué es? ¿Y la botelleta qué es? Estás comportando como un director de orquesta. La orquesta no la tuteles, tú estás todo el rato les más, diguen lo que té que fer la gent. Bueno, va, lo que té que fer la gent no. Mira, si es comença a dir lo que pense de lo que estan dient, vos podem passar així una velada més divertida de lo que mos l'estan fent passar, Voleu o no voleu? Tu creus que pots interrompre un debat que està... Per supost, el poble primer. Que sense el poble vosaltres què sou? Qui diu que no sou del poble? Clar, per això mateixa, que tots tinguem dret a parlar. ¿Qué pasa? Hombre. Mira, i també t'he de dir una cosa, que saps una cosa? Quan una persona té un trastorn psicòtic i té una crisi psicòtica, no se li fa un despido improcedent, se fa una baixa de treball, ¿vale? Això te tenia que dir, i més coses ja t'he de dir en esta vida. Mira, per favor, Home, li ho ha dit a ell, el de la botelleta. Ja està bé, home. Home, ja, pues ja, ara ja està bé, ara m'ha quedat més a gust, ara ja no vol dir res en tota l'any. La Guàrdia Civil de què ets, les preguntes em dic al final i hi haurà una paraula per a tots, però sempre, per favor, des de l'educació, nosaltres també estem nerviosos. És que ja està, ja dic que ja està. És que de tan poca cosa, Per això per favor, és tan poca cosa. per favor. Crec que m'ha molestat més. Jo, de ruïdo no volia molestar més, la teua interpel·lació. Sí, per supost. I està clar, és que jo ho he fet perquè moleste, perquè a mi m'estava molestant i jo me sé molt que me molesta. Per favor, que estan a parlar, home. Bueno, lo del trastorn psicòtic ho tens clar ja? Per favor, ja està bé, Ana, sí. I la baixa i el despido improcedent també. No es pot aguantar. Això no, és que... Vaig a continuar. Home, és que va per dent. Això no té... No, jo públic.
Ei, Jesús, què Vale, el que estava passa? dient és que sí, que estem molt contents d'aquesta baixa de l'IBI, perquè nosaltres, a més, també ho proposàrem i aquesta proposta va ser aprovada. No es va baixar com nosaltres volíem, però es va baixar i això ja era motiu d'estar contents, però que estava dient. Pensem que aquest IBI s'haguera pogut rebaixar més, que estava explicant de pensa, si s'haguera liquidat quan tocava, perquè encara en l'exposició, no sé si se sap, unes 23 cotxeres a nom de l'Ajuntament, quan se liquide pensa, passaran a nom de l'Ajuntament i un parell de solars. No sé si hi ha una coseta més, però aquestes cosetes segurs. Per tant, si les cotxeres i els solars es poden vendre o es poden alquilar, seran també uns ingressos extra que podran fer de manera natural i sense ninguna pressió que pugui baixar un poquet més l'IBI. Evidentment, els impostos són essencials i necessaris per a poder tindre servicis, però si se gestiona bé, se pot anar fent allí un tira i tira floja i no sempre que s'ofeguen els mateixos. Un poquet toma i daca. A més, també proposàrem, i també se va fer una vegada, nosaltres farem oposició, la catalogació del parc. Venia d'Esquerra Unida, com sabreu tots, van estar limitant perquè els terrenys que estaven catalogats com urbanístics, després no va poder ser això, a partir de la crisi no va poder ser això, i per tant, la gent que tenia catalogats aquests terrenys com urbanístics i ja no podia urbanitzar, continuava pagant-los com a urbans i no com a rústics. Per tant, la gent se queixava. I una de les coses que nosaltres també, junt a la proposta de llei que vam aportar, va ser que això, per favor, s'haurà de fer perquè no teníem per què pagar una catalogació. No és el mateix tindre una casa o poder vendre el terreny com a urbà que vendre-lo com a rústic. Per tant, penso que és una que també ahí falta un poc de gestió eficaç. A més, no solament és atacar el pressupost, el deute, hi ha moltes coses que acompanyen a una gestió eficaç. Les ordenances també vam entrar i vam reclamar que s'actualitzaren. Hi ha moltes de l'any 94, de l'any 95, anys molt darrere, que en el seu moment estaven molt bé i eren molt bones opcions, però que ja no estem en els anys 90. Estem en el 2010, quasi en el 2020, i pensem que aquestes ordenances municipals s'han d'actualitzar i s'ha de treballar per acoplar-les al municipi que tinguem en l'actualitat. I inclús pot ser que sortisquen altres noves ordenances que en el seu moment no estaven contemplades perquè no eren necessàries, però que segurament ara poden ser més necessàries. A més, també vull fer menció a la bona gestió, a que nosaltres, tots els partits, en un plenari, aprovàrem per unanimitat l'aprovació del nom del carrer Pío XII. En aquest moment, ningú dels que estàvem en aquest moment, vam pensar més enllà, vam pensar que era el correcte, pensàvem que era algo bo per al poble, perquè si no ho haguérem fet, ni PSOE ni Esquerra Unida ni nosaltres, això queda per descomptar, però després vam escoltar el disgust i les queixes dels veïns. I el que hem de fer, juntar-nos i reflexionar. Però nosaltres, el meu grup i jo, vam ser els únics que vam estar una vesprada en el parc venint nostra era, escoltant les crítiques, escoltant els disgustos, intentant donar solució, intentant escoltar, i per tant penso que això és el principal per a una bona gestió. Hi ha moltes idees que a vegades estarem ells en el govern, estarem nosaltres o estarem Rita Cantadora, me dona igual, penses que fas les coses bé, com se va fer en el seu dia, en el nom del carrer, i així m'atribuïs la culpa a tots, faig el mea culpa, però després no és realment el que necessita la gent. A vegades no ho vegem. En canvi, si escoltem o atenguem als altres partits, doncs no és tan mala idea. Anem a adaptar, anem a canviar un poquet. Jo penso que això és el principal també per a una bona gestió, independentment de les majories absolutes, dels pactes o de qui governi. Això ja me dona igual. No ho dic que ho governi jo o uns altres. Això me dona igual. I també, evidentment, pensem que això també, ja que donar les gràcies al secretari en funcions, que és Jesús, es va treballar molt per millorar el que es paga anualment de l'Ajuntament
En la basura, penso que això també s'ha de tenir en compte, perquè ara que ja se pagarà menys, organitzar un poquet i ser rebut. I també vull fer una crida, perquè això jo sé que la gent no ho té en compte o no ho sabem i ho critiquem tots, jo la primera que ho he criticat. I és que a vegades diem, quan es ve l'impost de reciclatge, diem, jolín, és que per què tenen que reciclar? Si cada vegada paga més, això no tot triat. Doncs no és així. Quan un municipi més recicla, després menys... Te ho dic, m'ho ha explicat així el cor. No és de l'Ajuntament, és per part del cor. Quan un municipi més recicla, això ho ha explicat el cor, que és el que s'encarreguen d'això. Un municipi més recicla, de totes maneres, te dic que és una crida, qui vulgui que s'ho prega, qui no que no. Perquè no és una cosa que depèn de l'Ajuntament, però que vull que ho sapigueu. Perquè vos baixa el rebut. Si no vos baixa, ja m'ho dic. Entonces, vull dir que sí, quan més se recicla i més conscients estem d'això, que és difícil, perquè sempre anem empreses i tal, doncs més baixarà el seu rebut. I també dir que no gaire adults és que no reciclen. Entonces, no ens queixem, per favor, reciclem. Això en quant a la gestió un poc de manera general. Espero que m'hagueu comprès i gràcies. Ara teníem un altre bloc que estava entre educació, joventut i persones majors. Començo jo? Va. Sí, abans de res, senyora Mateu, en el programa del 2015 nosaltres ja dèiem que el que estava previst urbanitzar-ho s'havia passat a vegades rústica. I ja estava... Jo parlo del mateix, parlo una vegada estic a l'Ajuntament i quan jo vaig a crear no estava. Després, com no estava pensat, millor que millor. Pensar no. Torna a dir que no és un atac, és que jo també vull dir la feina que han fet. Que ja estava anul·lat el pla, el que passa és que va tardar més temps des de l'administració en posar en efecte. Però estava ja en el 2015 abolit, per dir-ho d'alguna forma, i aquesta recalificació de l'ús terrenys. Jo penso, per exemple, que no passa res. Dit això, passem a joventut i educació. I majors, també. I majors, tot en un bloc. Tot un bloc. Comencem per xiquets. Comencem per xiquets. És evident que nosaltres vulguem per al poble atractiu per a gent jove que tinga xiquets, perquè això és el futur dels pobles. I és molt important que adequem les escoles i fem que siguin més atractives per als xiquets. Per això sol·licitarem a la Conselleria d'Educació i ens van incloure en el pla edificant per fer les escoles que, com que he dit abans, hem reedificat l'antic edifici, que eren 3 escoles com 3 cases absolutament independents en 3 entrades distintes, i actualment és un centre escolar que només té una entrada, que està tot edificat i que s'ha canviat totes les portes, finestres i electricitat, de forma que és molt més funcional i a la vegada suposa un ahorro energètic. Perquè hi ha que dir que en l'actualitat paguem menys llum ara que en 2010. Ara paguem sobre 25.000 euros a l'any de llum i evidentment anem baixant i en 2010 pagàvem més. I no és precisament perquè la llum ha baixat, sinó perquè hem anat adaptant els edificis i canviant la il·luminació per a aconseguir més ahorro energètic. Però, en fi, estava dient que hem remodificat les escoles per a fer un centre més atractiu. I a la vegada demanàrem i ens han concedit una aula infantil per a xiquets de 2-3 anys que ja estarà en funcionament aquest any. Esta setmana passada va ser el tècnic de Conselleria a veure-ho i quedàvem en que el lloc ideal per a muntar aquesta aula és en el CEA, en la planta baixa. De forma que en el CEA, en la planta baixa, en la sala gran, que era on antes era el plenari, ahir, com que per a l'aula es precisen 30 metres i ahir n'hi haurà uns 50, es podria fer una divisòria de manera que permetia fer l'aula infantil i a la vegada el menjador escolar, que estem per aconseguir-ho a la vegada. L'any passat no ens ho negaran, però enguany ja l'hem sol·licitat. De manera que està ja aprovat l'aula infantil, que la posarem perquè així ens ho va dir el tècnic de Conselleria durant la setmana passada, en la planta baixa del CEAN,
i ens obligarà a fer una eixida directa al parc. I a la vegada va estar medint per a que, si ens aproven el menjador, puguem fer-lo fent una executiva obra o una finestra que tinguem ahir en aquest mateix edifici. De manera que per a xiquets hem millorat el col·legi i hem aconseguit ja un aula infantil que va funcionar l'any que ve. A més, hem obert la biblioteca i en la biblioteca hem posat a una persona titular que, a més, al que la biblioteca, que passa les funcions de la biblioteca, està capacitat per a que, estiguent en contacte amb els mestres, pugui ajudar en les seues tarees escolars. I això ho tinguem ja també implantat. Per als joves, evidentment, qualsevol cosa que beneficia sigui beneficia als joves. Però, en fi, per als joves, a més, mantinguem polítiques d'empleo molt actives des de l'Ajuntament, de forma que des de l'Ajuntament hem creat una borsa de treball que ampliem a les pensions contínues per a netejar el carrer. Sol·licitem tots els anys les 2 places de l'Empujo per a gent menor de 30 anys en formació. Sol·licitem tots els anys les 2 places de l'Empujo per a menors de 30 anys sense formació que estiguem també treballant per al carrer. Sol·licitem tots els anys 2 places de l'Encor i 2 de l'Encor per a parades de llarga duració, que també estem treballant en l'Ajuntament per al carrer o en les tarees que faci falta. Hem creat 2 places de gent que passa a l'assistència domiciliària per ajudar la gent en el seu domicili a ajudar a dutxar-se, a llevar-se, si fa falta es pugen, els estem a llevar-hora i ens ajuden a fer la compra, sempre en els comerços locals per a més favorir els comerços locals. De manera que hem millorat la institucional apoyant en tot el que passa. De manera que creguem nosaltres que hem millorat de forma molt notable en tots els aspectes a la gent de tot el poble de totes les edats. I a més, per a la gent que té inquietuds per als animals, tenim una partida pressupostària de 1.000 euros que vostè us ha assignat per a si sorgís alguna necessitat. En fi, el que passa és que podem-nos ho donar. Però que en el tema de xiquets, joves i adults, i són les coses que han fet. I a més estaven anunciant tantes que tenim un plan per a rehabilitar cases dels pobles que consistiria en donar a aquella gent que rehabilita una casa un 10% del que es gasta. I per això pensem dedicar 50.000 euros cada any, que serien 200.000 euros en tota la legislatura. Que estava dient ja que si això es gastava tot, suposaria que s'havia de milions rehabilitant cases. I a més, estem absolutament, si parlem d'educació, tenim que parlar també d'educació ambiental i de lluita contra el canvi climàtic, que estem fermament identificats en aquest problema i per això estem adherits al pacte d'alcaldia i tenim el compromís de rebaixar les emissions de CO2 en un 40% fins a l'any 2040. Perquè de les dones, perquè no podem donar el que no ens perteneix, que simplement tinguem que permetre, i el més ràpidament possible, que les dones agarren la meitat que es perteneix. I em pensa que no se m'oblida res ara, després fa passar-ho. Pues bien, bueno, en este tema la educación realmente es algo importantísimo y la educación pues n'hi ha dos parts. Una part és per a mi que distinguís la educació de les persones en quant a respetar als demés és una, i una altra és la formació que s'adquireix en els col·legis o en els instituts. Quant a la educació, el que estava comentant al principi antes en l'altre apartat, Anna, encara que torno jo darrere, la veritat és que si se recicla, al final se paga menys, perquè el cost que n'hi ha de les coses, és a dir, si un tira el vidre o les llandes o els bidons de plàstic en la basura són més tonellades que entrar i tots els ajuntaments paguem per tonellades. És a dir, si se recicla el vidre o el vidre, al final s'abarata molt més CO2 que s'emiteix i, efectivament, conforme dient antes, sí que els ajuntaments que estan fent aquesta gestió
però l'Ajuntament no pot fer res, l'Ajuntament pot ficar el servici, però el que ho té que fer és el ciutadà, que és el que té que separar i fer. I bueno, jo antes comentava que és una societat pues, major, de 40, una mitjana de 42 anys, jo crec que 42 anys és una mitjana pues, prou bona i que no és major, que és una edat. Jo al principi diria això, que jo he vist molts matrimonis i gent jove que ha vingut així perquè és un poble pues, tranquil, és accessible, està bé, intentar que vinguera un horari més ampli i procurar tindre més servicis en el poble. I en quant a l'educació, pues, si la gent té guarderies o té col·latges en el poble, pues, fa que puga estar així. I per a la joventut pues, també, per a la joventut pues, n'hi ha que intentar pues, millorar diferents activitats, diferents instal·lacions que n'hi ha en el poble, i si pues, se millora tot això, jo crec que al final pues, se pot aconseguir que el número d'habitants que en els últims anys, per lo que ha pogut ha anat disminuint, pues, que pugui anar incrementant-se, perquè la veritat és que mereix la pena viure així molt bé. Bé, antes de començar el bloc d'educació, vull fer un incís de reciclatge que també hi té, i tu, com vostè, com dius que diga. Ho dic perquè si és un individual el que fa el reciclatge, però no som. No construir que se debe llevar, no se lleva, pero que ni ha es que no se debe vivir. Vale, no passa res. Bé, respecte a l'educació, estic totalment d'acord en el que ha comentat Rafa abans. Sí que és de veres que s'ha millorat molt bé l'escola actual, però vull fer millor. Però sí, s'ha renovat, perfecte, li feia falta i sempre va fer això. També volem dir, de la mateixa manera, a l'hora de 2 anys, també estem totalment d'acord, però vull anar un poc més enllà, que això no s'ha dit, i volem nosaltres, quan se va presentar el projecte de l'edificant, que és l'obra de l'escoleta, nosaltres ja hem el projecte acabat. No vam tindre ni veu ni vot, ni decidir en aquest projecte, i vam dir que nosaltres ens agradarà aquesta escoleta. Es va dir, no estava, s'haurà pogut a més incloure aquestes obres i el planificant, cosa que ara tindrà un cost addicional. No sabem si s'ho funcionaran o serà de part de l'Ajuntament, però és un cost addicional. Per tant, pensem que s'hauria pogut, com he dit abans, si s'escolta i es parla les coses, que això no és una proposta d'atacar, és una proposta per de tots. I haurem avançat un poquet més. I això per ahí. Després, també vull dir que nosaltres, només als anys d'entrar, també proposàrem l'escoleta municipal d'estiu. Inclús era una moció, era una proposta, era més ampli. Tenia horaris, tenia programacions, activitats, organització, matèria que podríem oferir perquè abans teníem. A més enllà de l'escoleta municipal d'estiu, també vull dir que sí que és de veres que l'estiu passat, però ja molt damunt, ens reunirem per a intentar portar-la a terme, però quan era molt damunt, la majoria dels xiquets ja s'havien matriculat en altres escoletes, no eixien els números perquè no eren xiquets, i per tant, també he de dir que ens vam reunir i ho vam intentar fer i no va poder ser, cada cosa el que sigui. Però jo sí que vaig dir en aquest moment que m'agradaria que l'any vinent, l'enguany, els pressupostos hi haurà una partida per a l'escoleta i que no s'esmitjara o no s'estirara el pau tan damunt, perquè hi ha una cosa que sabíem que volíem fer i estarem tots d'acord, i perquè no es passara l'error de l'altra vegada que aprenem per això i ho podem portar a terme per a aquest estiu o per setembre. La meva sorpresa quan veiem els pressupostos és que aquesta partida no estava ni se pensava fer, de fet, no s'ha gestionat, l'escoleta municipal de l'estiu no s'ha gestionat. Però d'això sí que avui volia fer l'incís. També estic molt d'acord, molt agraïda i molt contenta
i fer una espècie de repàs o atenció als xiquets. Per tant, també vull dir que a vegades l'oposició no és que faig a mal, ha fet un bé que gràcies a això tinguem oberta la biblioteca. I ja també, respecte a l'educació, la millora dels parcs, moltes mares es queixaren de que columpiós, tobogans o algunes coses malbaratades en els parcs, i nosaltres també presentarem aquesta proposta i gràcies a aquesta proposta es va poder també portar per mail i acondicionar. A més, també, a part del que hem fet, jo també tinc que, jo no estic governant, per tant també tinc que explicar un poc el que estem fent, perquè si no pareix que no fem res. Com a novetat, en el programa electoral, ja he dit que a mi el programa electoral m'ho tot igual, perquè són fulles que a vegades comencem a omplir i després no se porten a terme, no. Jo vull coses senzilles i sobretot que si el que hem proposat nosaltres no és el que voleu vosaltres, no passa res, se parla i se porta a terme com Déu mana. Per això dic que no n'hi ha que donar tanta importància a les fulles del programa electoral i sí al que voleu vosaltres. A més, com a novetat, podríem incorporar una xerrada a les famílies. Avui en dia estan els xiquets des de menú molt lligats a les tauletes, als mòbils, a les redes socials, i a vegades, això a vegades, si se fa un ús és beneficiós, però si se fa un ús incorrecte o abusiu, doncs no és beneficiós. I per tant ens agradaria orientar en aquests camins o altres camins que les famílies demanen, xerrades, i inclús per nosaltres mateixes, jo crec que per exemple, avui que siga de terreny d'educació, o per psicòlegs o el que siga, orientar en aquest camí. També estem en la línia d'apoyar i recolzar el pensament escolar. I a més, en la joventut voldríem també apoyar-la i recolzar-la en un consell de jóvens per escoltar-los periòdicament. No solament en campanya electoral, està molt d'escoltar-los, però també durant 3 anys la joventut suposa que va canviar de necessitats i de parèixer i que a vegades nosaltres no ho sabem. I si el reunim periòdicament en els jóvens, doncs segurament aplegaríem a més bon port. També voldríem crear un jove que es tractaria de publicar, no només donar ofertes o bolsos de treball al municipi, sinó oferir altres àmbits, obrir-lament, com he dit, fora del municipi, en taulers d'anuncis, en les webs, o oferir-los ofertes de treball, i a més, que a vegades pareix que no, però és així, si algú necessita una ajudeta per a fer un currículum complet, preparar-se l'entrevista, preguntar per la documentació que ha d'aportar, que pareix molt simple, però a vegades anem a empreses que tenen molta feina, anem estressats, pareix que no, i se'ns obliden una mica de coses per camí. Una sola ajudaria a orientar i és una cosa que no té ningú cost i és molt efectiu. A més, si es pot i si es complís les normes, perquè sempre parlem des del respecte, alguns dels espais que tinguin inhabilitats ens agradaria acondicionar-lo perquè els jocs d'escoles és el voluntariat. Sempre pensem que ajudar a la gent és quan ve Nadal, la campanya d'aliments, o col·laborar en una ONG, o quan hi ha un tsunami o alguna cosa catastròfica ingressar diners en el banc, però sí també tinguem gent amb necessitats més enllà de tsunamis i fora del poble. Per tant, jo crec que aquest voluntariat ens podria ajudar millor a persones majors, al que volem fer en el carrer, donar-li vida al carrer, fer tallers, atenció ciutadana, i per tant, a vegades, dedicar una hora al mes, una hora cada 15 dies, cadascú convinga, que això s'organitzaria i se faria un llistat de manera correcta, doncs també va bé donar hores dedicades al servici del teu poble. I ja per acabar, també quant a la gent major, pensem, ho hem dit també, és una de les coses que també van dir el poc que hem d'entrar, que l'antic ajuntament, que se diu FEA, és un centre d'atenció majors, estava molt ben acondicionat, era un centre únic per als habitants que tinguin més novel·la, estava molt bé, però pensem que ahir es va quedar en estar molt bé. Aquesta subvenció va costar 136.989 euros, una subvenció que se va poder aprofitar en el seu moment, inclús no estava jo encara de regidora, però es va fer sense un projecte de viabilitat. Us explico què és fàcil. Un projecte de viabilitat és com si tu anaves a muntar la teva empresa, tu no muntes la teva empresa, vaig a muntar-la i si va bé i si no m'agrumine. Doncs això
I a més, més enllà, com no tenia utilitat i se sempre no li se va saber donar utilitat, perquè utilitat tenia molta i era molt bona opció, es van gastar quasi 17.322 euros en reformes per a carregar la gent a fer zumba, que està molt bé fomentar l'esport. No hi haurà locals per a fer zumba. Feia falta un centre que estava destinat a majors, tornat a gastar 17.000 euros, que jo sí que no estaven subvencionant, si no estic equivocada, per a desmantelar aquest centre i que feren zumba. Quan zumba és una cosa que se pot fer en molts puestos. No li veig jo no li veig el raonament. Per tant, penso que aquestes coses és el que fa la gestió eficaç o no eficaç, independentment de que ens agradi més el zumba o que siguem majors o no siguem majors, que dona igual les edats i me dona igual els gustos. Les coses són com són i aquestes són així. I també, he dit abans, també estic molt contenta del servici que s'està donant de la bolsa per als majors, del SAC, però també era una proposta nostra. Inclús nosaltres volem anar un poc més enllà i per això dic que a vegades l'oposició no està mala. L'oposició fa que a vegades fem reflexionar els altres i se porten a terme propostes que nosaltres també volíem. Llavors, també tenim que peu a que nosaltres també vam proposar en un plenari aquesta situació. I pense que els majors han de tindre el lloc que se mereixen, han d'estar atesos com mereixen, i si tinguem un edifici, per favor, fem les coses bé i utilitzem-lo com cal per als nostres majors, que ho agrairan. Unes puntualitzacions. El CEAM, com saben tots, era l'edifici del vell Ajuntament. Quan l'Ajuntament es va traslladar a aquest edifici magnífic que tinguem així baix, allò, en fi, en el seu moment es va abandonar i després, en distintes subvencions, es va acoplar per a fer un CEAM, que és un centre per a majors de dia. En aquella època, quan es va fer, n'hi ha moltes empreses que després es quedaven alquilant el centre per a fer l'assistència major. El que passa és que la crisi ho va portar tot per davant. Això és cert. De manera que l'edifici està molt ben habilitat, té ascensor. Això ha permès el que estigués habilitat que el temps que han estat treballant en les escoles, que ha sigut pràcticament tot el curs, perquè els mestres no tenien pressa en canviar-se, abans hem estat allí, siguent que a la conselleria va vindre i va dir que el lloc era ideal, és a dir, que tot l'any ha estat utilitzat com a escola. I ara, com jo estava dient abans, la part baixa va aprofitar-se com a escola infantil i, si ho aproven en el futur, menjador. I podem tindre encara lliure la part de dalt per a fer algun plan per als majors que tinguem pensats, un plan d'espira o alguna cosa així, perquè la part de dalt és perfectament utilitzable per això, perquè el lloc és assequible per a discapacitats donat que té ascensor. Que actualment l'edifici, si la planta baixa va ser utilitzat i la planta alta, que està perfectament de propietat, tinguem idees per a fer-ho. 2. Pareix ser que, segons vostè, el que vagin a la biblioteca i el que vagin posat la gent per ajudar a domicilis siga tot mèrit de vostè, no? Nosaltres també tenim la idea. Una altra cosa és que estiguem d'acord amb això, que evidentment sí. I després... Jo no dic que sigui mèrit nostre, jo dic que nosaltres ho vam proposar. Claro, compartir. Ho vam proposar. Evidentment, nosaltres no ho vaig executar perquè no podem faltaria més, però en fi, que nosaltres també ho volíem fer. Nosaltres no estic que sigui mèrit vostre, però nosaltres estic que era una proposta nostra que nosaltres ho I després, pareix que diga vostè que el mèrit d'haver... Bueno, però pareix que digues que tot el mèrit d'haver fet la reforma de l'escola és de la conselleria de... Té mèrit de la compensació econòmica. Vale, claro. I totes les obres que fem són, les compensacions econòmiques són d'una conselleria. Però que no és mèrit de ningú. Però hi ha que lluitar per aconseguir-les, en aquest cas la de València per aconseguir-ho, hi ha que després preparar els projectes i hi ha que treballar-los. Però si hem treballat en conjunt, l'escola 2 anys s'ha d'incorporar ja. Però evidentment el pago al final és de l'administració, faltaria més, així és les altres coses que són es pot ter l'Ajuntament exclusivament. Dit això, passem ja a l'últim bloc, que és festes, no? Volia dir una coseta, perquè estaves dient que
voler donar-vos al CEAM i que té ascensor, que té molt bones instal·lacions. Jo en ningú moment he dit que tinga males instal·lacions, he dit que no s'ha fet l'ús que tocava en anys enrere. A partir d'ara, ojalà espere que siga així. Jo parlo ja està, ara. I després, la idea del voluntariat m'agrada millor, perquè vaig a trobar que això és la idea. I bueno, dit això, si passem ja, si el Poderol m'ho permet, passem ja a festes. Jo crec que ja ens queda només de festes, no? Sí, festes de mort. Bueno, i hem de fer el minuto de oro, el fem abans de la intervenció del públic o el fem després? Fins abans, no? Vale, perfecto. Vale. Sí, no, anem a veure, ja ens queda, és que al final es fa un poquet. Només ens queda parlar de les festes, de festes. Jo no he parlat, però no sé si volia parlar, no sé si volia dir alguna cosa, però és dir que tots els anys, des que jo era xicotet, és sempre el mateix, excepte alguna excepció que m'agradaria que continuaren. Jo estic veient allà al fons, estic veient a una xica i a un xic que han fet, que no eren de la mateixa, i han fet algo especial. Jo crec que el camí té que ser anar innovant i anar canviant. Estic parlant de Pea i estic parlant de Miquel Àngel. No, és que han fet coses que no han fet els demés, però els demés, per exemple, si no eren de la teva banda, si era Pea... Però no sé què està referint-se. No, que van fer les festes, van fer un dia de festes un poc original, el mateix que Miquel Àngel. No, també vaig a festejar, Pues però tu estàs dient també a Miquel Àngel, que són de dos diferents, però van fer algo un poquet més... Bueno, va. A lo que anem. Va, acabeu que després tingueu el minuto de oro. Va, tornes a començar, que ara té que acabar sempre. Bueno, respecte a festes, sabeu que les festes del poble les integren 3 grups de gent que s'apunten voluntàriament a fer cada festa. I això l'Ajuntament creguem que ho té que estimular perquè el que passa cada festa, una quadrilla, li dona ànima a la festa i a més fomenta la solidaritat i el treball en grup. De manera que l'Ajuntament sempre estimularà el que s'apunten festes per a fer cada festa. I per a estimular-ho, des d'aquest Ajuntament hem construït els 3 casalets que posem al servici dels 3 grups que fan la festa cada any, on es puguen reunir i on puguen després en festes fer les celebracions que toquen. I a més, per a cada festa l'Ajuntament destina algo més de 3.000 euros per a cada dia. De manera que a cada festa es paga el pabenaí, que ve a ser uns 800 euros, es dona 600 euros en efectiu i a més destina uns 8.000 euros al SARC entre les 3 festes perquè puguen pagar, per almenys en part, els espectacles que duguen durant aquest dia. De manera que l'Ajuntament, plenament conscient de que les festes és millor que les facin quadrilles que s'apunten perquè fomenta la solidaritat i el treball en grup, és millor que les facin com dia grups de gent i això ho estimula fent això que he comentat. Posant a disposició dels festers un casalet on puguen reunir-se i subvencionant cada festa en algo més de 3.000 euros. Paga a més l'Ajuntament la carrera que ja té un cert renom en tota la comarca i on participa moltíssima gent i que cada vegada mantinguem el llistó ben alt i en fi, jo m'atreviria a dir que millora. Ahir tinc que dir l'Anna que son pare, evidentment, sempre recorrem per aquestes fetges perquè sempre eren molt col·laboradors. Però a més, l'Ajuntament participa en festes costejant al 100% la festa de Sant Vident, que seran cas xiquets, la festa de les paelles i la festa del Marrà on es fa algun espectacle, alguna atracció durant l'estrada. De manera que continuar l'Ajuntament apoyant les festes i dedicant els recursos econòmics que actualment dedica i si és possible els incrementarem, perquè creguem francament positiu que continuen les festes siguent organitzades per grups de gent del poble. I dit això, jo ja finalitzo les glòries.
el tema de les festes és una part també important perquè la gent al final volem tindre serveis de tot tipus, volem tindre també oci i volem també tindre seguretat. Entonces el tema de les festes és important conforme s'està fent que la gent col·labori perquè els pobles que funciona o va bé és perquè la gent s'involucra i són els que al final fan la seva festa. I per supost que nosaltres si estiguérem, escoltaríem a tots els veïns i intentaríem ficar una aportació econòmica un poquet millor per a poder fer i apoyar a que se facin les festes de la millor manera possible. Però conforme dic que l'èxit de que les festes se facin a gust de tots és que el poble i la ciutadania que s'involucre en les pròpies festes. En aquest cas totalment d'acord amb Rafa, n'hi ha que fomentar i ajudar plenament sempre a les festes i a més pense que tant per les festes com les altres associacions hi ha que reunir també periòdicament. M'agradaria dir que avui està molt bé, que ens disfrutem, que després debatirem, que escoltem les diferents propostes, però pense també que això no és algo que s'ha de fer soles en període electoral. S'ha de fer durant els 4 anys repetitivament o sempre que les associacions ho necessiten, o vosaltres. Per tant, crec que aquestes reunions, aquest contacte proper entre totes les persones i totes les associacions aniria tot millor i segurament avui no estaríem tan expectants i segurament les coses estarien més tranquil·les i millor. Jo penso que això va ser fonamental. De fet, en algunes associacions ens hem reunit per saber els seus interessos o per saber les seves preocupacions i això s'ha de continuar fent no només en campanya electoral. S'ha de fer durant els 4 anys i per a tota la vida. A més, també pensem que hem de donar-los el lloc que es mereixen. A vegades no escoltem tot allò que volen dir-nos o no negociem tot allò que volem negociar. Evidentment, no sempre tinguem la raó ni la part de l'Ajuntament ni la part de les associacions o dels festers, però sempre és bo negociar, sempre és bo aportar alguna cosa comú i acordar uns conceptes o uns punts comuns. Llavors, jo penso que donar rellevància a totes les associacions, a tots els festers, va ser fonamental perquè el poble continuï viu i fent viu. A més, també, com he dit abans, estem oberts a totes les propostes. Ens dona igual que deixeu votar que no. Ens dona igual que sigueu de color blau, de color taronja o de color roig. Això a mi em dona igual. Perquè vull que escoltar-vos i que teniu les portes de l'Ajuntament obertes per a quan necessiteu i per a quan calgueu. Sempre tot repetit des del respecte de l'educació. No sempre tots tenim la raó universal ni sempre tots tinguem la culpa absoluta. Per tant, si des del respecte es diuen les coses, segurament aconseguim moltes millores i moltes més coses i anirem per més bon camí. Per tant, el que vulguem el meu col·lectiu i jo és això, donar la rellevància a les associacions de les festes que es mereixen i que si cal més, potenciar-les perquè puguem seguir endavant i creixent. Gràcies. Ara només queda el minut d'or o el minut i mig o no anem a ser, si hem estat a Sitges, no anem ara per no res. Farem punt. Continuen en el mateix ordre perquè havien quedat que es començava Rafa i acabava Anna, doncs es comença Rafa i acaba Anna, això és dir que... I després el que anem a fer és una cosa. Com ja és molt tard, si n'hi ha... Només acaba Anna, el que vulgui parlar calça la mà, li prenc nota i una cosa que estiga testimonial, però no anem a fer un diàleg després. L'hora que és, i conforme està tot, jo crec que han tingut un debat molt aclaridor i no, sobretot el candidat del PSOE i servidora tinguem ja certa edat i no estem ja per molts temps. Bueno, no, ara ve el moment més seriós. Rafa, el teu minut d'hora. Bueno, per als que després que no em coneguen, soc Rafael Vila, que soc del Reformatori jubilat,
que he dirigit l'Ajuntament de Nova Balears l'última legislatura i encapçalem la llista socialista a la reelecció. I dia que soc traumatòleg i jubilat perquè vull que tot el món sàpiga que jo no tinc ninguna ambició ni ninguna aspiració més enllà de millorar el poble i la gent que visquem en ell. I dic lo de jubilat perquè vull que entenguen que tinc temps per dedicar-me a l'Ajuntament i treballar per ell. De manera que això és el que jo us aporto, que no tinc cap aspiració només que treballar per al poble i per millorar les circumstàncies de la gent que viu al poble i tinc temps. I a més, ja he deixat clar en aquesta legislatura que hem passat quines són les línies que nosaltres vulguem seguir en aquesta legislatura. I aquestes línies no són altres que millorar les condicions de vida de la gent. Hem parlat ja del que hem fet per als xiquets, per als adults, per als joves i per als majors i per les associacions del poble i crec jo que no val la pena que s'estenguem més per a repetir-ho perquè crec que queda suficientment clar. A més, respecte a obres, jo crec que hem deixat suficientment clar que tinguem més interès en conservar i millorar el patrimoni que tinguem, que és molt, que el fer, acometre moltes obres importants. I diré pas, el pròxim edifici que anem a remodelar és el Saló, el Centre Cívic de Pío XII, que anem a millorar l'aïllament acústic i tèrmic, de forma que millorarem la funcionalitat i aconseguirem també un ahorro energètic després de l'obra que farem en aquest edifici. D'obra, a part d'això, del saló que tinguem ja previst a cometre l'obra, l'única obra que tenim ara en vista és, tant com puguem, el cementeri fer un columbari per a que la gent que decidís que incinerar els seus familiars tingui un lloc per a posar les cendres. I aquesta obra també la tinguem en ment. Però poques obres més, a part d'anar remodelant els carrers del poble, igual que remodelarem este de Pío XII i al final de la cartera que anem a fer ara. I seguirem lluitant per aconseguir un ahorro energètic en tot el poble que ens permetisca disminuir les emissions de CO2, que s'han compromès en rebaixar-les un 40% fins a l'any 2040, que farà que el canvi climàtic que ja tenim ahir siga per lo menos nociu possible i que els nostres joves tinguin un futur millor. I favorirem, com estava dient, la rehabilitació de cases velles per a permetre que joves s'instal·len al poble i disminuïsquen l'edat mitja de la població. Treballarem també per estimular el reciclatge i disminuir la quantitat de residus que produïm, que ja saben vostès, tots vostès, que són alarmants. I mantindrem polítiques destinades a combatre la desigualtat entre homes i dones, perquè nosaltres vulguem deixar clar des del primer moment, i sempre ho defensarem allà on anem, que ningú home per ser home tinga més drets que ninguna dona, i ninguna dona per ser dona tinga més obligacions que ningú home. Per això lluitarem sempre. I per tot això que us he comentat, es demana el seu vot de cara a les pròximes eleccions. Es demana que, si us agraden les propostes que fem, voten la llista que jo he encapçat. Però a més, el moderador ja havia fet referència a que tenim el diumenge, a més de les eleccions municipals, eleccions europees. I les eleccions europees, la gent quizá no tinga constància de l'important que són, i ho són molt. De fet, la majoria de les coses que disfrutem ara així en Espanya són gràcies a que existís la Comunitat Econòmica Europea. D'ahir que sigui tan important que la conservem. I bufen aires, en fi, que són preocupants, perquè l'extrema dreta ha pujat molt en Polònia, en Àustria, en Itàlia, en Holanda, en França, ara també així en Espanya, i la finalitat d'aquesta extrema dreta no és altra només que anar destruint la Unió Europea. I això és una cosa que ens té que preocupar a tots, i si algú partia
que pot frenar a esta dreta en Europa, a esta extrema dreta en Europa, és el Partit Socialista. De forma que demane el vot de vostès, no sols per la candidatura meva, sinó que també demane que voten tots en les eleccions europees i, a ser possible, que voten al Partit Socialista. Moltes gràcies a tots per la seva assistència i la seva atenció. Pues moltes gràcies també a tots per l'atenció que ens han donat. I jo vull dir que jo me presente també, com he dit, soc Vicent Ramon García i me presente buscant el poder governar, així és un repte que conforme dia m'ha marcat i jo també en el ple de festes d'ací complís 62 anys i tinc la jubilació ja també, que porta 43 anys i entonces tinc tot el temps del món per a poder vindre així i per estar. I penso que és important també el que hi ha un canvi de vegades, que jo crec que 36 anys d'un mateix govern, és a dir, els tres per a mi no són bons, però tindre 36 anys d'un govern socialista fa que potser tota la gent s'acomode, faci el silló, no tinga mires de fora de la ciutat, no mire o tinga una visió més enllà del que és la ciutat de Novelet. I sí que n'hi ha més opcions de lluitar, de buscar fons europeus, que conforme diem, si tenim un pes i una representació en Europa, poden vindre molts diners per a la població, per a reformar i fer infraestructures i fer coses i complir els reptes que ens marca també la comunitat europea. I per tot això jo crec que és important que pugui haver un canvi i per això vull demanar-los que ens donen la seva confiança, que m'apoyen a mi i estic segur i convençut que si ens donaren aquesta opció de poder governar, jo tinc l'experiència, conforme he dit abans, en el sector privat, en el banc, en el que porta més de 41 anys, i l'experiència també en l'administració d'haver estat al front també d'un ajuntament durant 8 anys i altres 4 també dins de l'administració. Entonces jo crec que això me dona una experiència molt àmplia i que puc aportar per a millorar este poble, per a millorar la situació, la vida i la qualitat de tots els veïns i de tots vostès. Així, si el dia 26 decideixen donar-nos l'apoyo a la candidatura que represento jo, que és del Partit Popular. Així que moltes gràcies i podem... Bé, ara li toca a l'actual jubilat, però que també té moltes ganes de treballar i coses que aportar. Bé, a mi m'agradaria, abans de demanar el vot, fer una xocoteta d'aportació i dir que en aquest cas, perdona que tinguis un poc apartat, però com he treballat amb ells, el que ens unís i a part la novetat que podem aportar. Bé, jo penso que ens unís en moltes coses, que és que tots coneguem el poble, tant el PSOE com nosaltres, tots d'una manera o altra som del poble i estimem el poble, que això és un punt a favor per a nosaltres. També penso que tinguem llaços familiars, que tinguem estimes familiars o vincles d'amistats, que per això no ha de fer mai falta de respecte, depèn de les polítiques o de qui guanya, penso que és important, l'estima que ens tinguem i el carinyo que ens tinguem. I a més també, una cosa més enllà de la política, penso que tant PSOE com nosaltres som forces progressistes que si volguem treballar en comú i en equip, segurament avançaríem molt més. I si aquests 4 anys haguem treballat d'aquesta manera, també haguem avançat molt més. Perquè ho vam dir des que vam entrar a l'Ajuntament, pense que una persona que nosaltres no tinguem dedicació exclusiva, que ja ho sabeu, tinga 6 regidories o 7 o 8, se pot entendre? Sí. Se pot treballar bé? Jo vull dir que no. Entonces pense que això se pot repartir, ens podem descarregar la motxilla i confiar uns entre els altres, perquè pense que així no han vingut ni a robar,
ni a treure-vos els diners, ni a fer mal, ni nosaltres a ells, ni a nosaltres. Per tant, pense que és de lògica poder confiar uns en els altres i intentar anar un poquet més desahogats, perquè no tinguem vindicació exclusiva, evidentment. Això en quant que ens unís, que no és poc, que és molt important. En quant al que el meu col·lectiu, el meu equip i jo ho hem aportat com a novetat o, no sé, o diferència, doncs, evidentment, no n'hi ha que negar que el PSOE tingui majoria absoluta durant molts anys, han fet una tasca durant molts anys molt bona, però pensem que ara, en els últims anys, el cansanci es nota. Per què? Perquè hem dit, una persona no està dedicant-se exclusivament i això al final pesa sobre una persona, perquè és molta responsabilitat i estar així moltes vegades no és l'agradable que voldríem. I ho ha patit, i nosaltres també, i el nostre company d'Esquerra Unida també, no sempre és tot bonico ni camins de roses. Per tant, pense que això és la il·lusió, l'aire fresc, la novetat, les ganes que tinguem de treballar, les ganes de formar equip, les ganes de treballar en el meu equip, pense que és una cosa que podem aportar i que fins ara no s'ha aportat. També, com he dit abans, la nostra proposta és oberta i podem gestionar de manera eficaç i per si abans, jo ho he dit, ho he recalcat, però com ha hagut un xocolet incís, pensem que una bona gestió no era o haver estalviat o ahorrar només a tirar mà de que són més bones èpoques, no és tirar mà del remanent, sinó que n'hi ha que saber que en el 2011 el préstec al BBVA era de 1.200.000 euros i més, i per tant un poble com Novetlè no es podia permetre això, que s'ha treballat per millorar, que s'ha millorat, perfecte, però hem de ser realistes, no podem voler tindre un pressupost com Xàtiva, com Canals o com altres autoritats, hem de ser realistes i podem tindre moltes coses, tots podem tindre millor, però a vegades no se pot. Per això n'hi ha que ser conscient, n'hi ha que treballar, evidentment, per baixar el deute, però per a partir d'ara no tindre que tornar a demanar ningú préstec i financiar de manera correcta. I nosaltres d'això m'allargar-nos, ara necessitem... Obligarà, senyora Anna, de demanar la paraula per al·lusions. Sí, Això és el minut d'or. És a dir, no és ara... Ja, però abans no ho puc dir. Però si ho diu ara, té que votar per al·lusions. No ho puc dir, no ho puc, que sentirà bé la gent, no passa res. Vosaltres també heu dit en aquest punt coses que no eren. I ja acabant, vull liderar aquest projecte junt als meus companys, perquè penso que tenim un gran equip, que som una pinya, que hem fet una família, que tinguem idees molt comunes, que treballem colze, dia a dia, sense esperar res a canvi, i confiem plenament en ells. I ja per acabar, ja no m'enrotllo massa més, el que sí que vull dir és que vull treballar per el benestar del poble, per a plegar al mateix fi, per a plegar a una harmonia, a una concordança i sobretot donar-vos tranquil·litat. No hem vingut a fer mal. Som persones que ens coneguem, no hem vingut a tirar fora a ningú, ni a ser superiors que ningú. Hem vingut a treballar, si ens doneu el vot des del govern i si no ens el doneu des de l'oposició, com han fet aquests 4 anys. Però sobretot això, espero que me doneu la vostra confiança, que ens doneu el vostre vot a les municipals per les europees, siga com siga el resultat, gràcies per haver confiat en mi aquests 4 anys com a regidora, ha sigut un plaer estar a la vostra disposició. I sobretot m'agradaria acabar una frase que diu que en política no és deixar sempre que guanyi el més fort, és deixar pas al diàleg i a la humilitat. El treball en equip sempre ha de triomfar. Gràcies. Sí, no, jo només volia dir per al·lusions que és evident que aquesta legislatura jo crec que va ser diferent i que va poder tindre més compenetració. Però l'anterior tindrà que reconèixer que els 5 mesos que jo vaig estar a l'alcaldia abans de les eleccions es van dedicar pel seu grup... Estava jo, no puc opinar. Sí, jo tinc que explicar-ho. En fi, dit això, espero que la legislatura sigui distinta. Però jo abans de l'elecció no puc donar la meva opinió. Tinc un torn de paraula, 2 torns de paraula.
Pues va, Toni. Toni, tu primer. No, bueno, ja que estàs tu primer, ja està. Dile. Pues una vull que m'arreglen el meu carrer. Adiós. El meu cantó que està que fa siga de gitano. Totes les trompades que van allà als cantons. Els cotxes no poden passar per allí. I jo tinc molt de sort de veure que per allí no poden passar. Jo tinc que qualsevol dia m'entraran dins de casa. Tinc els cantons fets a banderes, igual el de la iglesia que el de l'altre. I les parets i els jocs i tot, a més dic trencats. I el sòcol també. I una altra cosa, que quan se li ha preguntat algo a l'assistència, a l'assistenta, que se conteste. Tampoc m'han dit gens de casa. O presento sanidad. No es pregunta, però és una... Vea, És una aportació. qui més per a darrere? Pepe, Toni, tu ets el primer del últim. No, si tu ets el primer. Tu ets l'únic que està apuntat. Vale? Bueno, digues tu. Bueno, primer que res, agrair-vos que abonen la cara d'una forma molt coherent i molt objectiva. I el primer que heu parlat és del tema de l'IBI, és una de les qüestions que més ens preocupa als ciutadans, perquè encara que Vicent ha sigut molt eloqüent, que ho ha definit molt bé, tant el que és el valor catastral, com els tipus, com les bonificacions, ha sigut molt clarificant, no? Però al final el que entén la gent és el que paga, el que paga. Entonces, en l'any 2007 pagàvem una quantitat, on ara el 2008, i ara en el 2018 ne paguem una altra. Això s'ha incrementat més del doble. Més del doble. I això ha sigut en una època molt dolenta des del punt de vista que hi ha hagut una crisi extraordinàriament forta, molta gent sense feina, funcionaris en els sous estancats, els jubilats en increments del 0,25, i ha sigut un efecte molt negatiu per als butxaques de la gent en aquesta època. Aplegat a aquest moment, el que m'agradaria és que agarrareu el compromís de dir així davant de tots, jo vaig a baixar un 25, un 30, un 40, i d'aquesta manera diluiríem un bloquet a veure a qui anem a votar per aquest aspecte. No és el més determinant, però és un dels més importants perquè ens toca molt la butxaca. Ja acaba tret. Contesta algú? Sí. Bueno, ja hem dit que no el comprometre un 25 o un 30 o un 1%, o un 1%, perquè quan, com bé has dit, cada any se pagava una cosa perquè des del Ministeri s'anava incrementant i aquesta part no depèn de l'Ajuntament i el que fem nosaltres era baixar, però era realment mentida, era compensar. S'intentarà baixar. I aquesta proposta ferma de la meva paraula del meu equip la temps, la estudiarem, la negociarem, que millorarem. I és el que és. Va modificar el percentatge que s'aplica. Actualment el tinguem el 0,70, que han donat les seves cartes i l'han baixat 0,20, i jo crec que podríem arribar al 0,55, crec jo. Això en termes absoluts, quantos? És a dir, un que paga 500, baixar del 10%, que pot ser un 20, és que és impossible. Això s'hauria de calcular. La gent el que entén és això. Sí, però és que això... Puedes calcular-ho, Però si és que el que te diguen ells... Cada un té que veure el valor catastral que té i rebaixar. Explicar molt bé conforme i el valor catastral és a dir, cada 10 anys se deu de revisar. O quan hi ha una revisió del Pla General d'Urbanització Urbana d'una ciutat, la llei obliga a que immediatament que n'hi ha un pla general nou se té que revisar-hi. Entonces, el problema que n'hi ha és que a lo millor així no s'ha revisat, no senyor Sánchez, s'ha revisat i m'ha costat no. Sí, la revisió s'ha fet a lo millor en un temps desadequat. Sí, és de més. Entonces, ara mateixa se pot renegociar en el cadastre. El cadastre està en València, és una part que és de l'estatal i que depèn del Ministeri d'Hacienda, està en el carrer de l'Aula en València, i el que hi ha que fer és anar a negociar amb ells perquè se fique un valor cadastral adequat a la ciutat, és a dir, perquè hi ha cases que en el 2007 valien 300.000 euros i ara potser els 100.000 euros no te la compren. Y el valor catastral pues está molt més per dalt. Entonces, lo primer que hi ha que fer és anar al catastre, parlar en el director del catastre i ficar el valor que actualment n'hi ha de mercat en la ciutat. I a partir d'ahí aplicar un tipus
que lleve la penalització que n'hi ha i el gravamen que n'hi ha per al ciutadà. I això ens donaria també opció de que se podria tindre també més diners per als ciutadans, perquè això és una part d'ingressos de l'Ajuntament, però l'Ajuntament al final, el que jo he dit, que s'hauria que nutrir de buscar, n'hi ha que ser pesats, n'hi ha que anar a les administracions i ser pesats, i quan al final diuen dona-li a això el que sigui que se m'ha que no torne, n'hi ha que agarrar i anar i demanar i ser insistent, i és l'única forma de treure diners i acollir-se a totes les subvencions que n'hi ha, és a dir, tindre personal de l'Ajuntament que estiga mirant totes les subvencions que hi publicades en el BOP, de la Diputació, de les mancomunitats, de la Generalitat i d'Europa. I tot això són diners que al final que entren en un poble, que li donen riquesa i que donen benefici als ciutadans. Toni ja m'ha xapat a mi part de la meva observació, però bueno, jo añadiria un poquetet que em pareix el tema de l'IBI, el catastre, un lío en el que és confiscatori. Que quedi això clar. Entonces no vaig a seguir ja el que añadisc això i tot. He vist molt de populisme, moltes obres de les que s'han fet, molt de gasto, que és el xocolate del loro. Algunes coses que se poden fer me pareix el xocolate del loro i populisme, continuar sent populisme, i gasto. I així n'hi ha moltes persones que cobren 500 euros de pensió, 600, i han treballat molt en aquesta vida. Jo diria que els que més han treballat estan així. I no poden arribar a final de mes. Ni poden menjar carn ni peix una volta a la setmana. I a lo millor ja ni en Nadal, gràcies a que el sistema se l'estan menjant els peus. Se gasten molts diners en coses, se fa molt de populisme, i coses que no es veuen, que ho digues i ho denuncies, quan no es veuen passen de l'apercebides, passen per alt. El senyor alcalde sap de què parla. Diria una altra cosa. El tema de l'aigua potable, la paguem a preu de Coca-Cola. Jo crec que aquest tema no s'ha tocat esta nit i crec que es deuria de profunditzar què passa en aquestes empreses. Com es gestionen l'aigua i com es trauen els diners de les butxaques, perquè ja li dic, me pareix caríssim l'aigua que estem pagant. I per no fer-ho ja més llarg, que és molt tard, parlaria del final, que vostès han comentat, el voto d'Europa. Els senyors ministres d'ací i els d'allà d'europeus s'han encarregat de destrossar l'agricultura en la comunitat, no valenciana ja, sinó en Espanya. L'agricultura, la ganaderia i la pesca se l'han fulminat, l'han destrossat. Això sí, l'IPC a ells els ix el compte, a costes de tota la gent que estem treballant dur i que han invertit en terra o en ganaderia i en pesca i mos estan acabant, mos donen una misèria que és la PAC, o sigui que jo soc valencià, soc espanyol i soc europeu, i tindré que votar, però en el nas tapat, perquè ho sàpiguen. Me pareix un abús el que estan fent els ministres, els d'allà i els d'ací que van allà, que es paguem un dineral, més de 30.000 euros al mes, perquè visquen bé, vaja. I no voldria ja entrar en més detalls, però crec que ja m'han entès alguns i pense que me quede ahí. No vull ja... Vale, gràcies. Jo sí que volia fer un parell de declaracions. Jo crec que parle per mi, evidentment, i pel meu equip. No han fet populisme, no han fet res d'urbanisme ni coses irreals, perquè som conscients, torno a repetir, de que el deute que tinguem és major que el que tinguem. Doncs jo crec que per la meva part això no serà. I per la segona part, li anime a vostè a votar les europees a Compromís, el Compromís és l'únic que ha votat en contra de que entrarà la transició sud-africana. I per tant, quan més vots hi ha Compromís en el Parlament Europeu, més podrà lluitar per aquesta ramaderia, per aquesta agricultura que vostè demana. Que callen por renuencia. Pensava que em dia mi. Senyor, m'ha creat curiositat Vicent perquè ha dit que gestionar, se veu que és un home que té experiència i tal, en esto de gestionar, ha dit que va fer un pressupost, l'arquitecte municipal i tal, uns 3 milions, una cosa així, i el va rebaixar a 1 milió. M'agradaria explicar com
com pot ser això, que un arquitecte doni un pressupost i després vostè la baixa. I després dos preguntes més referent a lo de l'IBI. Sí que m'agradaria saber perquè aquestes xifres no es queden clares. El que s'ha quedat clar és que està baixant, l'Ajuntament està baixant, però claro, cada volta paguem més. Jo el que vull saber, per concretar, és que l'Ajuntament rep més diners de l'IBI respecte a... L'Ajuntament ha intentat amortitzar la pujada que ha originat l'Estat a l'augmentar el valor catastral. Que repetís, el valor catastral augmenta fins a que tinga més o menys el 50% del valor de mercat. El que passa és que, per exemple, vostè en la seva casa, ahir, com que la foto que fem era aèria i és una casa molt gran, li posava un valor catastral tremendament alt. I, vaja, en aquest cas, els tècnics de l'Ajuntament sí que li feren certificats i fotos i tot al catastre per a que... A mi m'agradaria que s'especificara, no sé, a banda de la contribució de la gent, si té algun altre d'ingressos que l'Ajuntament presta, com per exemple, Ana s'ha referit a unes cotxeres que n'hi ha, o a l'alquiler podem dir, per posar un exemple, de jubilats, una cosa així. Si tinguem un pressupost de 600.000 euros, quin percentatge paga la gent i quin percentatge se pot traure d'altres beneficis? Sí, d'altres beneficis és una aportació que l'administració fa als ajuntaments les habitats que hi ha. Per exemple, normalment ens toquen 83.000 euros. Espera que Vicent volia comentar, però és que, clar, això és... Yo molt breu també. Bueno, mira, al final se trata de gestió. És a dir, si una persona està acostumada a gestionar-se pel valor i el preu de les coses i pot fer un escandall i saber el que pot costar una obra o el que pot costar qualsevol cosa que tinga que fer. Entonces, si tu t'involucres i fas un seguiment d'això, evidentment se pot fer a un preu més econòmic que si no portes control. I se trata de ajustar com les dones quan van a comprar o els diners que tenen al final que fan. El tros del polígono 2 genial desde Zapata hasta la zona obrera y el tros interior. Esto es uno de sus propietarios, herencia de un tros rústic de Novel. Y va a desembolsar una cantidad importante de dinero. Estic pagant una contribució urbana adicional. I és simplement que ni jo ni els propietaris ni podem disfrutar-la, ni podem arrendar-la, ni podem vendre-la, ni sé jo els límits i els límits de la meva propietat. Sé que l'IC de l'Ajuntament, una mesura sobre aquesta... Puc fer una incís? Jo crec que vostè i jo ja hem parlat alguna vegada, si no recordo mal. No he parlat de vostè, que sóc el síndic. Vale. Però jo tinc entès que els terrenys que estaven com a urbans, que ara saben ja com a rústics, no sé el cas puntual, no acabo d'entendre el cas seu puntual. El que heu reconvertit en cas rústic és el nombre, que l'ICA no l'he dit. Però el que estic parlant d'un tros que n'hi ha al costat de la quadra de Manolí. Pixel encara es parla com a urbà. Això és... Pixel que es parla com a urbà. Tots els costos d'urbanització han cedit 500 metres a l'Ajuntament, ha pagat una extra que també va recalcular molt els costos, però ara és el moment que jo no puc disfrutar-ho. Anna. Però evidentment, això s'ha d'estudiar, si ha que estigar... No, a veure... Reprenguem, m'encara en tu... I l'últim, ja finito.